Ocean Night és una proposta multicèntrica que vol promoure la importància de l'ecosistema marí. L'objectiu principal és augmentar l'interès, la conscienciació i la comprensió de la ciència marina. El projecte de Ocean Night està dividit per 8 plafons: un oceà de ciència, oceà i clima, un oceà de vida, un oceà de menjar, un oceà de salut, oceà i societat, un oceà de reptes i cuidar els oceans des de casa. El missatge és que els entorns i ecosistemes marins són fonamentals per al benestar de la societat humana i de tot el planeta. La ciència ens ajuda a comprendre el funcionament i les amenaces principals. Amb les nostres accions podem millorar la seva salut i garantir-ne la conservació per al futur.